Soc en Jordi Molla, soc professor de l'assignatura d'habilitats directives de l'International MBA de La Salle. Us explicaré en què consisteix aquesta metodologia tan innovadora que és el Grow Through Experiences. És una metodologia que hem incorporat en el nostre programa que té un objectiu molt clar. El que pretén és facilitar i acompanyar el desenvolupament global dels nostres alumnes. Quan dic global, a què em refereixo? Bàsicament em refereixo a que volem que els alumnes adquireixin, els nostres alumnes adquireixin unes competències directives, unes habilitats directives, però també que potenciïn, que consolidin o que revalidin una sèrie de valors personals. Tot això com ho aconseguim? Doncs ho aconseguim amb una sèrie d'experiències que es donen al llarg de tot el programa, durant aquests 15 mesos, i que són una sèrie d'experiències que l'alumne viu en primeríssima persona. Són experiències impactants i que crec que reuneixen una sèrie de característiques comuns. Per exemple, podríem destacar, són experiències que són imprevistes. L'alumne assisteix a una de les seves sessions, doncs, arriba el divendres, arriba el dissabte, i tenia màrqueting o finances estructurals. En aquell moment es troba amb unes persones que estan passant una sèrie de coses completament fora de context. Això per nosaltres és important perquè quan una persona la poses en una situació completament imprevista, automàticament el que posa sobre la taula és la motxilla d'experiències. Què sé i què sé fer. Això és important perquè aquí comença el procés de desenvolupament o d'aprenentatge. En segon lloc, aquestes experiències fan que l'alumne surti segur de la seva zona de confort. Hi ha alumnes que això ho viuen d'una manera més positiva i s'hi adapten ràpidament, altres els hi costa més. Per això estem els professors d'habilitats directives per acompanyar en aquest procés sempre els nostres alumnes, perquè surtin de la seva zona de confort. Són experiències que l'alumne no pot resoldre de forma individual, pel seu compte. I això també és una qüestió important per nosaltres. Volem que els alumnes surtin dels nostres programes amb una competència clara, treballant en equip. Els alumnes han d'aprendre a col·laborar entre ells i aquestes experiències ho exigeixen clarament. Han de col·laborar per superar l'experiència. Totes elles, totes aquestes activitats, estan clarament orientades a resultats. No podria ser d'una altra manera. En el fons, el que pretenem és formar directius professionals. Per tant, han de ser persones que tinguin una elevada capacitat per fer que les coses succeeixin, veritat, i que, per tant, aconsegueixin resultats en un període de temps i amb molts recursos donats. Però això no és del tot crític per nosaltres, que aconsegueixin resultats, sinó com aconsegueixen aquests resultats. I, per tant, per nosaltres els valors és una qüestió que experiència rere experiència revisem i reflexionem. Cada alumne analitza què ha fet, què no ha fet, què ha aconseguit i, sobretot, com ho ha aconseguit. En definitiva, amb aquesta metodologia, el Grow Through Experience, crec que aconseguim una qüestió molt poderosa. Que l'alumne, experiència rere experiència, va adonar-se per si mateix, pren consciència per si mateix, d'allò que ha de potenciar i d'allò que d'alguna manera ha de canviar, ha de renovar o fins i tot abandonar. Això és molt poderós, és molt més poderós que no pas que els professors d'habilitats directives li donem feedback sobre el seu acompliment. Amb les experiències en les que participa al llarg del programa l'alumne, ell mateix pren consciència de què ha de millorar.